Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou ací a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. I deixeu-me començar la crònica d'esta setmana amb una bona notícia. Estiguérem acompanyant a Josep Antoni Nebot, representant del projecte d'ecoturisme Mar de Fulles, una instal·lació fabulosa en la Serra d'Espadà, autosuficient energèticament, amb energies totalment renovables. I va vindre ací a recollir un premi europeu, el Premi Cities Energy, que és el premi d'una associació que premia precisament a les iniciatives ciutadanes per produir energia de forma sostenible. Un orgull, un bon exemple de coses que fem els valencians i que són reconegudes a Europa. Josep Antoni, una abraçada molt forta, com la que te vas donar personalment l'altre dia al projecte Mar de Fulles i a tots aquests valencians i valencianes que s'estan preparant per al desafiament energètic que ens ve damunt. Tecnologia totalment valenciana per a un projecte sostenible reconegut a Europa. I esta setmana, sí, al Parlament Europeu hem tingut una administració plenària. Ja sabeu, els plenaris se fan a Estrasburg, però les administracions plenàries se fan els dimecres per la vesprada ací, a l'hemicicle de Brussel·les. Ara, amb uns quants punts molt interessants. Alguna qüestió interna, ja sabeu, la sanció a Marine Le Pen, a la líder del Front Nacional, per haver utilitzat els fons europeus, els fons que té per a pagar els seus assistents per a tasques polítiques que no tenen res a veure amb la Unió Europea. De fet, ells ho havien reconegut obertament. A més, feien una cínica propaganda dient que anaven a utilitzar els fons europeus per a destruir la Unió Europea. Doncs bé, ara tindran unes sancions econòmiques molt dures per a que retornin tots aquests diners indegudament gastats. Però no sabem si políticament això serà molt efectiu. De fet, és molt probable que el Front Nacional, que no té problemes econòmics, perquè ja sabeu que que té uns crèdits molt beneficiosos de la banca russa, concedits a través de la mediació del senyor Putin. Doncs bé, si el Front Nacional és molt probable que utilitzi políticament aquesta sanció per a presentar-se una vegada més com a víctima de la Unió Europea, a la que ells diuen, acusen com el culpable de tots els mals. I també discussions sobre la política del senyor Donald Trump. Condemna molt forta de la persona de Ted Malloch, la persona que sona com a futur ambaixador d'Estats Units ací en la Unió Europea. Un home, un antic empresari que ha fet unes crítiques destructives contra la Unió Europea dient que això no té sentit i no té futur. Lògicament, la major part de la Eurocambra el va condemnar i va dir que no era en absolut la persona adequada. Alguns fins i tot exigirem que fora anomenat persona no grata, a excepció, naturalment, de l'ultradreta i dels eurofobs. I també crítiques a la política de no deixar entrar a persones de determinats països musulmans als Estats Units, crítiques contra aquesta política xenòfoba de Donald Trump. Per tant, una sessió contundent que nosaltres compartim, però aprofitem per fer una autocrítica. Està molt bé condemnar a Donald Trump per fer aquesta sèrie de vetos a les persones que venen de determinats països, però la Unió Europea, els estats de la Unió Europea, no són els que han signat aquest acord de la misèria, aquest acord de la vergonya amb Turquia per impedir l'entrada de refugiats que venen, entre altres llocs, de Síria? Hauríem de pensar en això també, no creieu? La setmana que ve, més notícies des de Brussel·les, des del Parlament Europeu, des del vostre Parlament.